Em rento les mans per poder-me desinfectar. És molt fàcil fer-ho bé, ara ho farem. Primer ens mullem les mans i ens posem suficient sabó. Ens les freguem entre si i ens entrellacem els dits. Freguem el dors dels dits, agafant-nos les dues mans. Repassem el dit gros i les puntes dels nostres dits. Ara ja hem acabat, ens han desventit les mans. Ens assequem amb un paper i ja ens hem desinfectat. Xim-pom.